Ja dic que vaig a llegir-ho perquè és més com l'assemblea de la CUP, malgrat que faré una correcció. Fins al dia d'avui hem pogut tenir com a mínim dues demostracions de com es normalitza el feixisme en un entorn municipal. La portada de la revista municipal del mes de juny i la participació d'algun representant de Vox repartint coca el dinar de la Xermanor de la Diada, que ja xoca, però bueno. Jo ara podria ampliar que avui jo crec que haveu tingut fins un error de càlcul, perquè avui s'ha aprovat una moció i crec, per les cares que haveu fet, que amb l'abstenció no s'aprovava. Però bueno, això m'ho estic jo imaginant. En qualsevol cas, penso que per unes altres coses, més que abstenció, se podia haver votat en contra. Bueno, en definitiva, la CUP us van presentar abans de les eleccions un document guia per crear el que ens considerem que és necessari un cordó sanitari contra el feixisme. Òbviament nosaltres no estem a aquesta banda de l'Ajuntament o del ple, però sí que us volem preguntar quin és el vostre posicionament, si hi haurà algun moviment per part vostra. No cal utilitzar aquell document, que segurament us el vau deixar el dia a la tele Piera. Neus, tu vas dir no toca, això sembla més convergent, però clar, és que Esquerra i Convergència ara va por ahí. Ens vas dir un dia que no tocava, és una frase molt convergent, però bueno. Bueno, doncs no sé si em podeu dir alguna cosa. Això és per tots els partits democràtics. No sé si voleu dir alguna cosa que pugui traslladar a la meva assemblea. Nosaltres ja t'ho vam dir. Sí. Però ara estàs dins i podries potser crear emocions o crear, jo què sé. Això s'ha de moure o no es mou, entens? Nosaltres vam dir, quan hi hagi la convocatòria vindrem, evidentment. Bueno, però crec que s'ha de moure. Jo crec que això s'ha de moure des de l'Ajuntament, diria jo. Per això deia que no cal agafar el document que nosaltres vam passar, podeu fabricar un, entre totes. No sé. Callem, no? Res a dir? Com a Junts per Piera, el dia que ens emplacem, ens assentem i ho valorem, però ens hem de seure, no podem passar pesquins i prendre decisions. Vull que ho entenguis també, és una cosa prou sèria com per poder seure les parts i consensuar un text i ja està. Bueno, però si ho feu des de l'Ajuntament és perquè aquest document no heu d'oblidar que tenia caràcter polític i caràcter civil, d'acord? Bueno, pot tot tenint en compte les es mereix poder associacions. seure a una taula i poder-ne parlar, no? Bueno, llavors, però quasi que... Dic jo, Però jo consideraria que quasi ho hauríeu de... Si és que voleu convidar a parlar-ho, podeu fer-ho, però fer-ho al revés sona una mica estrany. Sou vosaltres que heu iniciat i ens heu passat un document per elaborar una moció conjunta. Jo crec que si ens plantegem una data, ens sentem i ho valorem. Vull dir, no us diem pas que no, Doncs miraré, m'ho prenc com una resposta i ho trasllado. Bueno, és una possibilitat. Nosaltres creiem que això havia de sortir de l'Ajuntament, del grup de l'Ajuntament. Sí, però si no surt, plantegeu una data, un lloc i convoqueu, ja està. I vindrà qui vingui i serà més fàcil. Vale, d'acord. Des d'Esquerra també ho subscric, O sigui, crec que estem d'acord tots, amb que estem d'acord en que convoqueu, i amb el govern, per lo que estem dient també, convoquem una data, fem una reunió i si la voleu fer aquí o perquè hi hagi més espai, no? D'acord.